Hotels de les zones especialitzades en el turisme britànic comencen a tancar. És el cas de Magaluf i Palma Nova, que el dia alguns s'havien obert fa només 15 dies i ara, amb les darreres decisions del govern del Regne Unit, han dit prou. Tancaran aquest cap de setmana. A Sant Antoni de Portmany, al Manco, dos hotels que havien d'obrir passat demà ja no ho faran. Els hotelers asseguren que, amb l'actual situació, mantenir obert és una quimera. Es peia contra una paret. O sigui, no, deixem-nos durar dues setmanes o tres de tot i cancel·lacions i després, a mitjan agost, intentar tornar a arrencar, que va ser impossible. Bon dia. L'allau d'anul·lacions de les reserves des del Regne Unit s'han disparat. Una de les principals plataformes de contractació turística quantifica que diumenge passat, per cada reserva que es va fer a les Balears, es varen produir 161 cancel·lacions. A més, molts dels visitants britànics, com aquests que han passat les vacacions a Menorca, han avançat el seu retorn a casa seva. Pensen que en la situació actual és millor passar la quarantena obligatòria el més aviat possible per poder reincorporar-se a les seves activitats professionals sense més problemes. El Servei de Salut incorpora 40 persones més a la plantilla de rastrejadors. L'objectiu és detectar amb rapidesa els possibles brots de la Covid-19 i combatre la pandèmia amb més eficiència. Són 20 professionals d'infermeria, 8 administratius i 12 telefonistes. La Conselleria d'Educació ha rebut 13.664 sol·licituds per la nova escolarització. Representen una davallada del 5,2% respecte a l'anterior curs. El conseller atribueix la minva a la crisi econòmica de la Covid i a la baixada de la natalitat. El 97,3% d'alumnes de 3 anys han aconseguit plaça en els centres triats en primera o segona opció. El Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària es reuneix avui per primera vegada després de l'inici de l'operació de la Guàrdia Civil per presumpta corrupció de la cúpula d'aquesta institució per una suposada concessió irregular d'armaments. El president Joan Gual de Torrella donarà explicacions als membres del Consell per via telemàtica. I ja estan instal·lades a Sant Josep les càmeres de vigilància que controlaran que no se superi la capacitat permesa a Cala Tarida, Cala Vedella i Cala Comte. Els dispositius estaran connectats a un sistema que enviarà una alerta quan s'arribi al 85% de l'ocupació. Les càmeres començaran a funcionar entre divendres i dissabte. I atenció a aquesta imatge que ens arriba de Menorca. És una tortuga marina que neda completament enxarxada. La botella que duu fermada li impedeix submergir-se per cercar aliment. Un equip de reporters submarins la va rescatar la setmana passada en aigües de Menorca. Ara es recupera al centre de rescat del Palma Aquarium. És la segona que arriba ferida en una setmana.